Molt bon dia, jo sóc la Bets, benvinguda al meu canal. Si és el primer cop que estàs aquí, em sap greu que aquest sigui el teu primer vídeo, i si no, doncs bueno, comencem. Vale, penya. Us preguntareu, what is happening? Males notícies de què? No és tan greu com pot semblar, però bueno, aquí hi ha d'haver una mica de drama, que se'n diu. La cosa és que us vinc a anunciar que em veig obligada a desaparèixer de YouTube durant un mes i mig. Ho sé. Què vaig dir a l'anterior vídeo? I us dic de veritat que no desapareixeré després d'aquest vídeo durant un mes i mig com he fet, sinó que se vienen moltes coses noves. Justament perquè vaig dir això, em veig obligada a fer aquest vídeo explicatiu, perquè si no hauria desaparegut i us haguéssiu quedat en plan aquesta tia... Però bueno, la cosa és que... Quin mes estem? Estem en maig. I què passa a maig? Que és el moment on s'acaba tot i on explota tot i on s'acumulen tots els treballs de la uni i totes les altres coses fora que tens. Llavors, jo sóc una persona que les coses també a la uni estic a tope i intento anar a tope, llavors no em veig capacitada de poder combinar fer contingut de YouTube i alhora acabar els projectes a la universitat tal i com vull, perquè la cosa és que lo de YouTube... Jo podria penjar vídeos, però jo no puc penjar una cosa de la qual no estic orgullosa. Us ho juro que poso tot el meu esforç darrere de l'edició i de tot perquè estigueu i passeu la millor estona possible mirant els vídeos i que s'us facin lleus. Llavors, que això, ens tornem a veure a mitjans de juny, que, bueno, ja farà calor i els vídeos ja no sortiré com surto, sinó que sortiré com si fos una font humana de suor, però bueno, no passa res, suarem tots juntes, suareu vosaltres mirant el vídeo i jo fent-lo. Llavors, mentrestant, estoy modo muerte universitària. Deixeu-me comentaris coses que us agradaria veure, vull dir, si dieu, Berta, comenta aquesta pel·lícula i jo no l'he vist, jo me la miro. Llavors, per compensar que me'n vaig, fa un mes o així, vaig fer una compra, per variar, una compra friki fan de l'univers Marvel. Potser no ets fan, potser encara no has vist cap pel·lícula, i dic encara perquè com a bona Bets t'obligo a que t'inicis en aquest món, perquè de veritat que el fandom que es crea i l'emoció que vius com enlloc. La cosa és que em vaig comprar unes cartes de jugar, una baraja, saps? I tu dius, Berta, what the fuck, per què et compres aquestes coses? La cosa és que fa molt de temps, fa com un any, em va sortir un anunci a l'Instagram d'unes persones que fan cartes que es diuen Theory, crec. I només tenien de Star Wars, de The Mandalorian i com cartes diferents però que no eren de pel·lícules. I jo estava esperant el moment en què sortissin les cartes de Marvel perquè vaig dir, és que a veure... Han de sortir, saps? Llavors em va sortir un anunci i jo me la compro. El preu? 9,99. Equiumi! En aquell moment jo ja tenia el carro de la compra. Així que, senyors i senyores, hora de l'unboxing. Tisores. No penseu que sempre les porto a la butxaca. Oh, sí. Vale, va. Mira aquí, Berta López. Ai. És que a sobre m'acabo de pintar les ungles, bueno, fa una hora, i ojalà ser esquerrana, perquè ara mateix tinc la dreta que t'ho juro fot pena, o sigui, sisplau, no miro les ungles quan faci els plans de les cartes. Aquesta està bé, però és que aquesta... On estan? Que hi ha una altra perquè és de mi amigo. Precious! Precioses. Anem a obrir-les. Ai, que no puc. Ai, és que em fa por, penya. Va, ara sí. És que no les vull obrir! Que maques! No les vull obrir, penya, no? Són les cartes d'Infinity Saga. O sigui que surt tota la penya aquí. Obrim. Endivineu qui és el Joker? El Loki! Me sirve. Bueno, anem a ensenyar-les d'aquí una per una. Tenim el Loki preciós, o sigui, què m'estàs explicant? El puto Thanos, aquí. Oh, que boniques. El tacte és com superguai, a més. La A. N'hi ha de normals. Clar, les normals deuen ser
normals i a partir de la J i això pues, són la penya. Ai, el ojo de halcón! Ai, del revés és quan està amb la caputxa. Vale, després tenim aquí a la senyora. Qui és? Crec que és la Valkyria. Oh! El Capitán Amèrica? En plan, ploro, spoiler, no miris si no has vist Infinity War, no mireu. Li han posat el puto martell del Thor. Me sirve. I això? La A. Són les vermelles, això, pues, normal. Ah, no, que és el Thanos. Per què està 2 cops, aquest senyor? M'adono ara que és el Hulk. La Bruja Escarlata! Que, bueno, no us sembla gaire aquí la Wanda. El senyor Black Panther me sirve molt, epicarda, preciosa. Qui és aquest? Who's that man? És el Thor? Pues no us sembla. Natasha. Que guapa! Després hi ha el senyor Star-Lord, que també està pepina, la seva carta. Vale, llavors ara venen les cartes aquestes, les negres. Ho sento, és que no em sé els noms de l'original. Oh! Qui falta, senyors i senyores? I am Iron Man. Graciós. Ui! La Capitana Marvel. També bonica. Ui! L'Spiderman, és com molt moni, en plan, està com... Ai, i que guai. Després venen els cors i a de fora pues, hi ha com... Ai! Estan com els altres que no surten. Estem contentes amb aquesta compra. Jugo, no jugo amb aquestes cartes. Són massa delicadetes com per jugar. Ai, ai. Que mac. Ah! Bueno, tu, ja ho faré. En fi, senyors i senyores, fins aquí el vídeo d'avui. Males notícies dites, unboxing realitzat. Us deixo també el meu Instagram, perquè aquí és on vaig informant sobre si penjo vídeo a YouTube, quan surt, faig una cuenta atrás. O sigui, faig una mica de joc per fer recepció sobre com us ha agradat el vídeo i coses que teniu a comentar. I que, bueno, que vagin superbé els vostres finals, que vagin molt bé aquest mes. Ens veiem superaviat, que superaviat aquest cop vol dir d'aquí un mes i mig o un mes.